El vídeo que aneu a veure a continuació és un vídeo llarguet, així que si realment voleu veure-ho, és un vídeo que dura 13 minuts i cal estar concentrat per a fer-se una idea de les possibilitats que ofereix el canal de Meteo Ballada. Si esteu disposats a aguantar 13 minuts, endavant. Bé, comencem. Aquest és el canal de Meteo Ballada. Meteo Ballada està en l'aplicació Telegram. És un canal públic on tothom pot unir-se i formar part d'ell per a estar informat sobre les condicions meteorològiques del poble de Ballada. Aquest canal va ser creat juntament amb la instal·lació de la nostra primera estació de Ballada fa ja més de 3 anys, en setembre del 2019. El que fem en aquest canal és quasi a diari, realitzem una publicació pels matins informant sobre les condicions meteorològiques actuals, relacionant-les amb les prediccions existents. A més, si n'hi ha algun avís, també el donem i, si es dona el cas, també proporcionem informació curiosa relacionada amb les situacions meteorològiques del nostre poble. Però això no només és un canal per a estar informats, sinó que també és un canal de consulta, perquè ací dalt teniu un missatge fixat on podeu accedir a un menú ple d'enllaços de consulta, enllaços molt interessants. Els enllaços estan més o menys ordenats per importància i, com ja us hem dit, s'accedeix des del missatge fixat en la banda de dalt del xat. Si pel que fora no trobeu aquest missatge fixat, també podeu accedir fent clic damunt del títol de Meteo Ballada, aixina, i accedint a l'enllaç on posa menú. D'acord? Bé, anem a ficar alguns exemples de com fer ús d'aquest menú. Imagineu-vos el més bàsic. Voleu saber quines condicions meteorològiques tenim ara al poble. No estem parlant de predicció, no estem parlant del temps que farà demà, sinó quines condicions tenim actualment. Tenim dos formes de fer-ho. La primera és en aquest enllaç on posa dades meteorològiques de Ballada o del Molí de Baix, i la segona és aquests dos enllaços on ja posa dades meteorològiques Avamet, Ballada o Avamet, Molí de Baix. Quina és la diferència? En quant a dades meteorològiques, no hi ha cap de diferència. Les dos ens proporcionen dades reals i verídiques. Però hi ha dues diferències molt grans. La primera és que en aquestes dues primeres de Davis, la informació que se'ns proporciona és informació molt bàsica i que no se refresca. És a dir, si fem clic en dades meteorològiques de Ballada o obrir, se'ns mostra una taula que és com una captura de pantalla de les condicions meteorològiques actuals de les 11 i 12 de la nit. D'acord? Això no se refresca. Si ens deixem això obert, als 20 minuts seguirà havent la mateixa informació, perquè això no se refresca. En canvi, si el que volem és veure les dades meteorològiques actuals, però a més tindre una informació més atractiva i molt més extensa, podem anar a Avamet Ballada o a Avamet Ballada Molí de Baix. Anem, per exemple, a Molí de Baix. Obrir. Se'ns mostra aquest resum. Podem veure que l'hora és l'hora actual, les 10:45, però a més baix podem accedir a un gràfic de temperatura de les últimes 48 hores, a un gràfic d'humitat, de direcció i velocitat de vent, pressió atmosfèrica, pluja si haguera plogut, i també a un extens menú mitjançant el qual podem accedir a la descripció de la fitxa tècnica de l'estació meteorològica, on podem veure l'any de creació, el model de l'estació, on està ubicada, un accés a les últimes dades meteorològiques dels 30 últims dies, resums de cada mes des de setembre del 2019, resums anuals, generador de gràfiques,
rècords des de que està l'estació en marxa, etc. El més important d'ací és que va refrescant-se. Cada 5 minuts o cada 10 minuts, depèn del cas, van canviant les dades. Aquesta és la diferència respecte a la primera taula que hem vist. I una altra gran diferència és la dels gràfics, en els quals podem fer zoom ajudant-nos dels dos dits i desplaçar-nos per els gràfics per veure, per exemple, quina temperatura feia avui si fem aixina, avui a les 2 del migdia feia 14 graus. Val? I podem desplaçar-nos per el gràfic de les últimes 48 hores. D'acord? Més coses. Imagineu-vos que el que volem ara és un dia, per exemple, com avui, molt ventós, i volem veure els rècords de ràfega de vent de tot el territori. Aleshores aniríem a l'enllaç de dades actuals, territori sencer. Obrim. I així sí que podem veure de tot el territori quines són les condicions meteorològiques actuals. D'acord? Així estan tots els pobles que tenen estació meteorològica associada a Vamet. Després d'aquesta taula podeu veure un mapa de tot el territori on podem elegir la condició meteorològica que volem consultar, en aquest cas el vent. N'hi ha que baixar una altra vegada. Així està. Ràfegues màximes de vent registrades. Podem veure que el rècord possiblement està així. Si fem clic podem veure que es tracta de Bunyol amb 138 km per hora. D'acord? I si seguim més avall podem veure unes taules que són el rànquing del dia. És a dir, rànquing de temperatura mínima, rànquing de temperatura màxima, i si volem consultar el vent podem veure que de moment el rànquing del dia en quant a ràfega de vent és de 145 km per hora en el Toro. Si punxem damunt del Toro podem accedir a l'estació del Toro i podem veure, per exemple, si ha plogut, no ha plogut, podem veure la temperatura i podem veure, com no, el gràfic de vent. Vegem que l'última ràfega que ha hagut és la de 145 km per hora. Podem veure inclús l'hora. Si fem clic podem veure que això ha sigut a les 11 de la nit. D'acord? Ara imagineu-se que en lloc d'un dia ventós és un dia de pluja i voleu saber en quins llocs del territori està ploguent. Aleshores aniríem a dades de pluviometria en temps real de tot el territori. Vale? El mateix, però amb dades únicament de pluviometria. És a dir, així no n'hi ha temperatura, no n'hi ha humitat, no n'hi ha vent. Són sols dades de pluviometria. Podem veure la pluviometria de l'últim mes, de l'últim any, de l'última hora, de les últimes 4 hores i així fins a les últimes 72 hores. També tenim un mapa al final de la taula. Així estàs. Val? Podem veure que no ha plogut en quasi ningun lloc, només en la costera, algun litro registrat, segurament per la humitat dels matins, però no ho puc veure ara. El racó d'Ademús també, i si seguim avall, el mateix. Tenim un rànquing de precipitacions del dia, de l'última hora, de les últimes 4 hores, etc. etc. D'acord? Ara imagineu-vos que no vulgueu saber la pluviometria de tot el territori, sinó de la costera. Aleshores anem ací i en lloc de tot el territori fiquem la costera. Anem a veure quina ha sigut la pluviometria avui en la costera. Òbviament, avui no hi ha hagut res. Llevat de 0,8
litres en la font de la Figuera. Anem a veure a quina hora, ¿vale? Punxem així, anem al gràfic de pluviometria de la font de la Figuera i podem veure que ha sigut avui a les... a veure... ha començat a ploure a les 2 de la vesprada, però res, no ha arribat a 1 litre. D'acord? I això és tot. Podeu anar consultant els enllaços que teniu al menú. Hi ha altres enllaços interessants, com el d'efemèrides o els avisos existents o les dades de pluviometria ballada dels últims 24 anys que queden així registrats des de l'any 98. Val? Bé, per últim, també és interessant el tema de crear-vos un accés directe en l'escriptori del vostre ordinador, de la tauleta o del mòbil. Com se fa això? Això se fa per a no tindre que accedir a consultar el temps a través del canal de Meteoballada de Telegram, sinó simplement amb una icona que se crea en el nostre escriptori del mòbil o on vulguem. Per exemple, si anem a Avamet Ballada, obrim i així dalt a la dreta, en les opcions, triem afegir a pantalla d'inici. Borrem tot el nom este, que és massa llarg, i posem afegir. Afegir, i veureu que en el fons del nostre escriptori, en este cas del mòbil, se'ns ha creat una icona amb la que podem accedir directament i sense passar pel canal de Meteoballada a Avamet Ballada i a veure les condicions meteorològiques actuals. Això podem fer-ho tant en Avamet com en Davis. Anem a fer-ho en Davis ara. En Davis seria així. Anem al menú, anem a dades meteorològiques actuals, per exemple, del Molí de Baix, de Davis, a obrir, i el mateix. Opcions, afegir a pantalla d'inici, Ballada, Molí de Baix. Afegir. I ja tenim així, en l'escriptori del mòbil, un accés a Ballada Avamet i un accés a Ballada Molí de Baix. Bé, això és tot. Espero que vos hagi sigut interessant, que vos anime a fer més consultes, que vos anime a parlar d'aquest canal amb més gent i res més. Adeu.